La recta y el punto, de Norton Juster a l'editorial Fondo de Cultura Econòmica. Hi havia una vegada una recta que es va enamorar d'un punt. I la recta el trobava tan mono, ell tan rodonet, i el punt no la trobava en ella tan mona. La trobava estirada, previsible, avorridota, i mentrestant la recta estava enamoradíssima del punt, el punt sortia amb una corba. Us podeu imaginar com estava la recta de feta pols. Per més que les seues amigues la intentessin animar, ella no se'n sortia. I no se'n sortia fins que, de sobte, va tenir una idea matemàtico-amorosa excel·lent. I si voleu saber com es va aclarir aquella recta per a fer enamorar d'ella aquell punt, ja ho sabeu. Caldrà llegir-la. Caldrà llegir la història de la recta i el punto. Una història d'amor, de superació personal en clau geomètrico-matemàtica genial. Genial i que no es pot explicar només en paraules. L'heu de llegir mentre esteu mirant les imatges, si no és impossible. Esperem que us agradi tant com ens agrada a nosaltres i ja ens ho contareu. Fins al proper llibre.